Doncs Nordic va néixer com una marca d'ulleres de sol de good quality i low cost, és a dir, amb un concepte que el que feia simplement era agafar els grans models de les grans marques i adaptar-los a un preu i una qualitat d'entre 20 i 40 euros. No? Això, en el moment en què nosaltres ho vam llançar, no existia. Vam crear un nou mercat, vam crear unes noves necessitats, sobretot per a la gent jove, com nosaltres, que en aquell moment doncs, segurament no podia permetre's un producte de luxe com eren les ulleres. No? Vam ser la primera marca espanyola i europea en llançar aquest concepte de producte i darrere nostra no només han vingut més marques d'ulleres de sol, sinó de sabates, de gorres i de tot tipus de productes, no? Que ens han aprofitat d'aquest nitxo que nosaltres vam obrir. Quan vaig començar el projecte, doncs a tots els professors que tenia, pràcticament tots els professors amb els que més confiança tenia, els explicava el que estava fent i ells em donaven el seu punt de vista. Inclús algun que realment estava molt ficat en el mateix món que jo m'havia arribat a dir que deixés la universitat perquè jo era un tiro i que em focalitzés en l'empresa. No ho vaig fer perquè en aquell moment estava una mica que no sabia molt bé què havia de fer amb la meva vida, però tenia raó, al final l'empresa doncs, ha anat molt bé, tot i sense haver deixat la universitat ja ben acabat la carrera. Sí que posteriorment, uns mesos més tard, sí que vam incorporar aquesta figura del mentor, que va ser Cristian Rodríguez, i la seva experiència doncs, va ser un grau per nosaltres, perquè bueno, al final t'ajudava a no cometre els mateixos errors que ell va cometre en el passat. Jo crec que per algú que estigui en la situació que jo estava fa uns anys i que volgués engegar un projecte emprenedor pel seu compte, jo crec que hi ha dues coses bàsiques si sobretot estàs a la universitat, i una és fer-ho mentre estàs a la universitat, perquè com deia, tens al voltant molta gent, molts professors que et donaran un cop de mà, molts treballs que podràs aprofitar per implicar la teva idea i veure si realment vas pel bon camí o pel que no, i no tens aquesta dependència econòmica segurament de, viure sol, tenir certes despeses que normalment quan ets més gran fa més por, no? Deixar la teva feina per engegar el teu projecte. Crec que el moment ideal és aquest. I després, una altra cosa bàsica que jo crec que és molt important i que no molts emprenedors fan és explicar la teva idea a tothom. És a dir, jo crec que el tema de que quan tinguis una idea l'expliquis absolutament a tothom, no només als pares, sinó als amics, als tiets, professors, companys, crec que t'ajudarà a validar la teva idea, a veure si vas pel bon camí. Òbviament tindràs gent que et dirà que sí a tot, perquè la gent no li agrada quedar malament, no? Però segurament a tothom trobes alguna coseta i jo crec que t'ajudarà moltíssim en el futur del teu projecte.